Això és un fragment del vídeo Llenguatge no sexista. La meva opinió completa sobre aquest tema la trobareu allí. Teniu l'enllaç a la caixeta de descripció. Quan estava preparant aquest vídeo, us vaig demanar per les històries d'Insta si algú feia servir el gènere neutre. Un 71% de la gent van respondre que no i que no els agradava sentir-lo. Un 26% van respondre que no el feien servir però que no els importava sentir-lo. I només un 3% van dir que sí que el feien servir. O sigui que de moment sembla que el gènere neutre té un nivell d'acceptació social considerablement baix. Vaig preguntar el mateix del genèric femení i he de dir que els resultats van ser bastant diferents. Un 22% de les persones van dir que no feien servir el genèric femení i que no els agradava sentir-lo. Un 53% van dir que no el feien servir però que no els importava sentir-lo. I un 25% van dir que sí que el feien servir. O sigui, atents a la dada. Hi ha més gent que el fa servir que no pas gent que no el suporta sentir. Us ensenyo un moment la foto dels resultats perquè vegeu que no me'ls he inventat. Per cert, aprofito per donar les gràcies per l'altíssim nivell de participació que hi va haver. En cada enquesta hi van votar més de 2.200 persones. Una bogeria! La qüestió, sembla que el genèric femení cada vegada s'estén més i cada vegada està més ben considerat. Els puristes de la llengua es posen les mans al cap quan veuen que això passa. Jo la veritat és que no me les hi poso. A mi m'horroritzen els desdoblaments, ja ho he dit, i els castellanismes també, ja ho sabeu. Però el que passa amb el genèric femení senzillament em genera curiositat, igual que el que passa amb el gènere neutre. I hi ha una cosa que és evident. Amb la llengua passarà el que la majoria de parlants vulguin que passi, no el que els lingüistes i els filòlegs decidim. És que el genèric femení i el gènere neutre són una aberració perquè són completament artificials, on anem a parar? Estic d'acord que són canvis completament artificials. Però, honestament, em sembla poc adequat parlar d'evitar coses artificials, vestits amb roba feta artificialment, il·luminats amb llum artificial, desplaçant-nos en vehicles artificials, consumint menjar cuinat artificialment. El món dels humans és artificial, i per això no em sembla tan estrany que la llengua cada vegada sigui més artificial. Sí, Aida, però és que en aquest cas parlem de canvis artificials derivats d'interpretacions errònies, perquè la gent no ha entès que el gènere gramatical no té res a veure amb el gènere identitari. D'acord, sí, és veritat, però i què? No seria la primera vegada que es produeixen canvis lingüístics per interpretacions errònies. Espagueti i paparazzi, per exemple, són plurals malinterpretats que s'han convertit en singular. O sigui, són paraules que venen de l'italià, i en italià spaghetti i paparazzi són plurals. Un spaghetto, due spaghetti. Un paparazzo, due paparazzi. Però nosaltres hem incorporat els plurals com si fossin singulars. I diem un spaghetti i un paparazzi. Algú em dirà que això no té res a veure amb el femení genèric o amb el gènere neutre. I jo diré, molt bé, d'acord, però sigui com sigui, és evident que les interpretacions errònies comporten canvis en la llengua.